Garreta demana foto des de Matarranya, la Marta des d'Arenys, la Txell des de Comarruga, Manuela, Aigües Tortes, Anna, Platja d'Aro, la Eva va al Tornillo de les Fonts, l'Oli i Cati a la Mola, Montserrat Pastor, Pere Mire, Germà i Pepa a Sant Martí d'en Valls, a Estanyó, la Carme, la Tere i la Sole, la Pili i la Susana van a Montserrat, i a la Mola en Josep i l'Anna, i avui amb la Rosa, Antoni de Granados, Jordi el Gran Tapou, Morena amb el Mirri, a Navarra, de Campalet amb la Rosa, la Tere, l'Assumpta, la Juani, la Mati, i a les Tres Creus en David, l'Olga amb en Diego, Joan Ribes, camí de cavalls, Casimir, camí de Santiago, Marc Otero, i que us demanem una nova fotografia. Gràcies.